L'entrevista. Connexió. El fil que et connecta amb Catalunya. La situació a la Franja de Gaza cada vegada és més crítica. Fa gairebé 2 anys que Israel va iniciar un genocidi contra la regió de Palestina que ja ha deixat més de 65.000 morts. El govern de Netanyahu no només ha atacat la zona, sinó que també ha aturat l'arribada d'ajuda humanitària, deixant morir de fam molta part de la població palestina. Des de fa uns mesos, la població europea ha posat sobre la taula la inacció per part dels governs del continent i s'han organitzat iniciatives per ajudar la franja, com és el cas de la flotilla Global Summit, que va sortir des de Barcelona l'1 de setembre. Avui tenim l'oportunitat de parlar amb Ofer Lazewiki, periodista a Tel Aviv, sobre el genocidi que pateix Gaza. Hola, Ofer. Hola, bon dia, què tal? Bon dia. També tenim amb nosaltres a Germà Capdevila, que farem l'entrevista entre tots dos. Hola, Ofer, encantat de tenir-te aquí a Rau Ràdio. Hola, Germà, un plaer. A veure, Ofer, digues. No, anava a disparar primer, però ja que estic més lluny, m'atorgo el privilegi de fer la primera. Jo crec que l'Ofer ens pot aportar una visió diferent i útil per entendre el que està passant en aquesta zona del planeta. Com a periodista catalano-israelià, podríem dir, segurament es pot aportar una visió més completa de la fotografia del que està passant ara a Gaza, de fins a quin... Bueno, potser que facis tu una primera aproximació i després tinc alguna altra pregunta directa per fer-te, Ofer. Sí, a veure, respecte al que comentava la companya a la introducció, un matís, no? Recordar, aquesta és una guerra terrible que ara complirà 2 anys i que inicialment, recordem, es llença en resposta a la massacre brutal de Hamas del 7 d'octubre, on el grup islamista palestí va matar a més de 1.200 persones i en va segrestar 251, de les quals 48 segueixen estant encara als túnels sota terra en mans del grup islamista. Des del principi d'aquesta resposta, d'aquesta guerra, els propis dirigents israelians, sobretot l'extrema dreta que recolza Netanyahu al poder, així com soldats que han participat a la guerra sobre el terreny a Gaza, han donat material més que convincent per justificar aquesta acusació de genocidi que avui en dia sosté part de la comunitat internacional, com és el president del govern espanyol, Pedro Sánchez, entitats humanitàries, activistes i el cas obert per Sud-àfrica a l'acord penal internacional que s'ha de resoldre. Cal dir, jo vaig estar davant de Gaza fa una setmana, la situació és terrible. Gaza està arrasada, la puc o la podia veure només des de la banda israeliana de la frontera, perquè els periodistes internacionals tenen prohibida l'entrada per part d'Israel. La situació és catastròfica. Els bombardejos sobre la ciutat de Gaza són diaris. El pla posat en marxa per ordre del govern de Benjamin Netanyahu és conquerir la ciutat de Gaza, que és considerada l'últim reducte de resistència de Hamas i on es concentraven 1 milió de civils palestins. Quan jo hi vaig ser allà fa més d'una setmana ja es va donar l'ordre d'evacuació a aquest milió de residents, el qual és una enèsima ordre d'evacuació en un territori que està pràctica o totalment devastat. Per moltes famílies és impossible, sobretot per gent gran, malalts, nens. És una situació humanitària terrible, però crec que a la foto que expliquem als mitjans de comunicació, sobretot a Occident, se'ns oblida que hi ha una altra part involucrada de que aquesta massacre continuï, que malgrat ser la part dèbil del conflicte no l'eximeix de responsabilitat, que és Hamas. Ahir mateix l'exèrcit israelià revelava imatges de Hamas disparant literalment des de les finestres de l'hospital Shifa a la ciutat de Gaza. Hamas ho ha dit, no es rendirà, malgrat que això costi la mort de desenes o centenars de persones cada dia a la franja de Gaza. No pensa rendir-se perquè sap que l'única carta de supervivència que té són aquests hostatges israelians, dels quals s'estima que 20 estan vius. I bé, la situació crítica
a Gaza, la situació crítica també a Israel, a la societat civil israeliana, que viu en un estat de trauma i de tensió constant, que surt als carrers constantment i massivament, però no se l'escolta. Més del 70% de la població israeliana demana aturar aquesta guerra fa temps per poder retornar els hostatges i reparar les ferides i parar les matances a Gaza. Però bé, hi ha dos elements, a una banda i l'altra, que semblen condemnar-nos a aquesta tragèdia col·lectiva que ara complirà 2 anys d'aquí 2 setmanes. Jo tenia una pregunta, ara que parlaves, no, d'aquestes manifestacions per part de la població civil israeliana. Com s'està vivint des d'Israel? També quin tipus d'informació arriba sobre el que està passant i com la societat civil està encarant aquest conflicte també amb el govern israelià, no? És una pregunta molt bona i pertinent i hi ha diferents reaccions al respecte. Mira, anem a ser clars, la majoria de l'opinió pública israeliana no veu directament el que passa a Gaza i això és culpa dels mitjans de comunicació mainstream que durant 2 anys s'han quedat encallats més o menys justificadament en la ferida, en el trauma que va suposar el 7 d'octubre i no oblidem, la guerra oberta en tots els fronts. Israel ahir mateix esclatava un dron llançat des del Iemen a la ciutat d'Eilat, al sud del país. Israel ha estat sumit en una guerra en 7 fronts durant 2 anys. I la gran diferència és que, malgrat que en els altres fronts Israel ha aconseguit una victòria estratègica, almenys militarment, respecte al gran enemic que és l'Iran i les seves milícies proxys muntades al voltant d'Israel, no? Al Líban, a Síria, a Gaza, que són Hamas i la Jihad Islàmica, veiem com Israel, en el cas de Gaza, s'ha acabat la seva pròpia tomba per la voluntat i la pressió d'aquests elements fonamentalistes que condicionen l'acció de guerra i de govern de Netanyahu perquè el seu somni és matar, expulsar quants més palestins millor de Gaza i fundar novament colònies, assentaments jueus que, recordem, van ser desmantellats per Israel l'any 2005 i un any després Hamas va assumir el poder i va crear aquesta nova realitat que ens ha esclatat a tots a la cara amb aquest 7 d'octubre del 2023. La societat israeliana reacciona diferent. Ja et dic, l'opinió pública majoritària a la televisió no veu les imatges terribles que veiem nosaltres aquí o a la resta del món sobre Gaza. Un hi pot accedir a veure les xarxes socials o accedir a mitjans no israelians, evidentment, i evidentment sí que hi ha una part de la població que sí que vol mirar a la realitat de cara, per molt dolorosa que sigui. Al final tu estàs a Tel Aviv aquests dies i estàs sentint els bombardejos a Gaza. Pensa que estem a 1 hora de distància amb cotxe de Tel Aviv a Gaza. És una realitat de la que no hi pots fugir i la realitat de la guerra és a tot arreu a Israel, amb les imatges i els pòsters dels assassinats el 7 d'octubre, els soldats caiguts a la guerra. Són quasi 1.000 soldats que són nanos de 18, 19, 20 anys enviats a lluitar i a morir en una guerra que avui en dia bona part de la població israeliana considera que és una guerra de supervivència política, és una fugida endavant del primer ministre Benjamin Netanyahu per evitar assumir responsabilitats pel fracàs estrepitós que va ser el 7 d'octubre. Recordem que la majoria dels càrrecs militars i d'intel·ligència ja han dimitit. L'únic que no ha dimitit és el primer ministre, que segueix allargant aquesta agonia. Llavors, als carrers hi ha contestació social contra el govern. La majoria d'aquesta indignació col·lectiva dels centenars de milers de persones que han sortit als carrers setmana rere setmana se centra sobretot en manifestar-se contra el govern i per demanar el retorn dels hostatges israelians que consideren que han estat abandonats primerament pel propi govern d'Israel i després per la resta del món. Aquest és el reclam central de les protestes al carrer. Ara bé, també hi ha grups minoritaris però creixents. Jo vaig ser testimoni d'una manifestació en aquest sentit fa 2 setmanes, fa 2 dissabtes a Tel Aviv, on israelians es manifesten situacions molt dures. Són centenars d'israelians manifestant-se amb fotos de nens de Gaza, de nens assassinats
morts als bombardejos israelians, i això, podeu imaginar, és un mirall molt dur d'afrontar, no? Ho podem portar al terreny domèstic, no? És com si nosaltres tenim una situació lletja a la família, no? On un germà o un pare està implicat, per exemple, en un abús sexual, una situació terrible, i nosaltres doncs, hem de mirar a la cara en aquesta realitat. Doncs el que fan aquests activistes que protesten en silenci, sense cap consigna política, només volen reflectir a la societat, a l'opinió pública israeliana, que nens són nens i que un pot posar la culpa on la vulgui posar de qui va iniciar i de per què continua aquesta tragèdia, però al final qui la paga en part són nens innocents, nens de 3, de 5 anys, nens petits, com són els nostres fills, que no tenen cap culpa dels conflictes que han iniciat els seus adults, no? I això és una realitat molt dura, hi ha reaccions molt dures, molt bel·ligerants, hi ha reaccions d'empatia i de simpatia, hi ha de tota mena. Però sobretot és important per mi remarcar que la societat israeliana, tal i com se la pinta o se la ven en un conjunt arreu del món, no és tota una població extremista que desitja la mort. De fet, tots els contactes amb els que he parlat en els darrers temps expressen dolor, pena, empatia i ràbia per Gaza, evidentment també pels seus hostatges, que són gent com nosaltres, que va ser, com deia, injustament segrestada de les seves cases de la manera més brutal que podem imaginar, i que porten més de 700 dies en túnels sense aire, sense menjar, sense lavabo, patint tortures. Imaginem si la població a Gaza pateix fam, què és el que pot estar patint un hostatge israelià en mans d'un grup terrorista i bàrbar com és Hamas. La veritat és que l'estat d'ànim col·lectiu és molt dur, i tot això coincideix amb ara els jueus celebrem l'any nou, és l'any nou jueu, són les grans festes jueves en aquesta època de l'any. L'any nou, el Yom Kippur, el dia del perdó, són dies profuns, de retroinspecció, solemnes, de pensament, i tot plegat, tot això, evidentment, ho contamina tot, no? Estás fent una magnífica fotografia, però que és devastadora. Per una banda, la població palestina sotmesa a una dictadura islamista que ara, a més, és la víctima d'una guerra pràcticament d'extermini orquestrada per l'extrema dreta israeliana. Per altra banda, una societat israeliana que està patint unes ferides que segurament trigarà generacions a cicatritzar, perquè el que expliques és evident que deixarà a la societat israeliana ferides profundes. Però jo te volia fer una pregunta. La història de l'estat d'Israel és una història dura, neix en un moment històric determinat, rodejat de països hostils que volen la seva desaparició. D'alguna manera sempre havia comptat amb la simpatia de les grans potències, Estats Units, França, Itàlia, Alemanya. Ara l'obstinació de Netanyahu i de l'estat d'Israel governat per l'extrema dreta pràcticament ha dinamitat tot aquest capital internacional, i l'aïllament d'Israel és no només a nivell polític, sinó a nivell de l'opinió pública internacional. És a dir, les simpaties que podia haver per l'estat d'Israel cada vegada són més escasses, i són unes conseqüències que quan això acabi segurament també trigarem dècades a revertir, no? Sí, un altre punt pertinent que esteu fent, i molt trist, i quin tret a la pròpia cama que fa aquest primer ministre, i quines conseqüències tan greus que paguen i pagaran els israelians, no només actualment, sinó, com bé deia Germà, en el futur. Netanyahu va fer un discurs la setmana passada explicant a l'opinió pública israeliana que davant d'aquesta onada, com bé dèieu, de creixent pressió i aïllament, podem parlar ara del que està passant a Nacions Unides amb aquest reconeixement de l'estat palestí per part de nacions occidentals històricament aliades d'Israel, com França, Regne Unit, Canadà, etc. Només queda Estats Units, i veurem fins quan.
Davant d'això, Netanyahu ens diu als israelians que hem de ser com Esparta, com a l'antiga Grècia, no? I resistir i molt probablement subsistir en una economia, no sé si la paraula és autàrquica, però bé, aïllada, on els israelians han d'assumir que viuran desconnectats i aïllats del món. Quin despropòsit tan gran, no? I m'agradaria tornar al 7 d'octubre, no? Perquè el 7 d'octubre, com ara deia Germà, que Israel està en el... Bueno, ho dic jo, està en el seu pitjor moment reputacional de la seva història de llarg. Vull dir, Israel en el passat ha tingut conflictes, la intifada, per exemple, la segona intifada va ser molt complicada, molt dolorosa i molt adversa a nivell d'opinió pública internacional contrària a Israel i a l'ocupació, etc. Però al capdavant d'Israel hi havia diplomàtics, primers ministres, ministres d'exteriors, amb un tarannà absolutament diferent del que lamentablement estem veient avui en dia. Aquest discurs de Netanyahu és un altre símbol d'aquesta fugida endavant. Com es pot pretendre subsistir, sobreviure en un estat d'aïllament on vius rodejat d'estats enemics o que no et reconeixen o amb els que tens acords de pau però fràgils o no del tot harmoniosos com són Jordània i Egipte i què li dius als israelians que deixin de tenir acords de cooperació acadèmica i d'investigació amb universitats europees, de fer negocis amb el món, de viatjar, és a dir, què haurem de fer? Quedar-nos entre Haifa i Eilat? Això no se sosté per enlloc. Jo no sóc expert en economia ni en macroeconomia, però podem entendre que un territori petit, que territorialment és la meitat que Catalunya, per molt que sí que té una exportació d'I+D sense comparació a la resta del món, Israel és conegut com a l'Startup Nation, hi ha un sector tecnològic molt potent, etc. Però bé, si al final el món més i més acaba tallant relacions, tallant acords comercials, què faràs amb aquest capital, amb aquest coneixement, no? I diplomàtica i políticament, com es va ensorrar tan ràpid i amb tan poca intel·ligència el capital que tenia Israel el 7 d'octubre, on tot el món de sobte es va adonar de què és Hamas, no? De sobte tothom al nostre voltant preguntava com pot ser això, no? Com està passant que uns paios amb jeeps i motocicletes entrin i massacrin aquí impunement a gent que estava ballant a un festival de música, a famílies senceres que estaven a als quibuts, als seus pobles, a les seves cases, vivint pacíficament. Vull dir, el cop i l'empatia que va tenir durant aquells dies Israel tampoc mai l'havia tingut. I el propi govern, amb les seves declaracions, dient que tot a Gaza són animals, que no entrarà aigua, ni medicina, ni res de res. Tot això s'ho van carregar en 3 dies, també amb la manera en com s'ha dut a terme aquesta guerra. Per tant, aquest fenomen és molt perillós. El que s'està debatint, també permeteu-me que sigui crític amb la comunitat internacional, considero que tots aquests líders que ara s'apunten a reconèixer l'estat palestí i defensar les solucions dels 2 estats van tard i malament, perquè tampoc estan dient de quin estat palestí parlem actualment. Gaza està arrasada, Hamas encara manté aquesta quota de poder aterroritzant a la seva població. Cisjordània, sota ocupació militar israeliana i incursions militars quasi diàries i un govern de l'autoritat palestina envaït i corrupte, on manté una elit de poques milers de persones que han viscut a costa de l'ajuda internacional occidental, en part d'aquests països que ara reconeixen aquest estat palestí. Per tant, de quin estat palestí s'està parlant? És evident que la gent de bé que volen, o jo mateix, que volem la pau, assumim que la millor de les solucions serà la solució dels 2 estats perquè no queda una altra, malgrat les complicacions que n'hi hagin. Però ara per ara es té que parlar i emprendre mesures efectives per aturar la guerra no avui, sinó ahir, i per tornar als ostatges no avui, sinó ahir. I
prendre mesures efectives i real, molta pressió efectiva sobre Israel i també sobre els palestins, perquè si el dia d'endemà hem de parlar d'un estat palestí, hem de saber també qui el governarà i deixar de prendre no només els palestins com un poble ocupat i sota bombardejos, sinó com un poble capaç i empoderat i que tinguin lideratges capaços d'assumir crear estructures d'estat, que per cert han estat els seus propis líders qui han condemnat a la misèria al poble palestí. Ho va ser Arafat en el passat i ha estat Hamas des que ha assumit el poder a Gaza, duent aquesta estratègia suïcida en nom de l'alliberació de no sabem bé quina Palestina, que s'ha traduït en la pitjor catàstrofe pel poble palestí des de la Nakba el 1948 i pràcticament des de l'origen d'aquest conflicte. Llavors, fora bo que les veus diplomàtiques en aquests fòrums de les Nacions Unides i aquests polítics al Congreso de los Diputados, que sembla que ara a Espanya vivim a Gaza i que a Madrid i a Espanya ja no existeixi res més, fora bo que tinguin en compte aquest element, no? Deixar d'infantilitzar els palestins, prendre'ls com un poble amb una aspiració legítima de ser sobirans a la seva pròpia terra i realment de parlar de què, qui i com. I com deia, avui la urgència és que s'aturi l'ofensiva militar israeliana i que Hamas entregui les armes, tenir una treva i a partir d'aquí, com va ser, per exemple, Espanya decisiva abans dels acords d'Oslo, recordo que el primer contacte diplomàtic directe entre israelians i palestins, el primer cop que es reconeixen uns i altres, passa oficialment a Madrid l'any 91, a la conferència de Madrid, que va ser el preàmbul dels acords de pau d'Oslo. I mirem quin rol està tenint avui Madrid i el govern d'Espanya i els governs occidentals al respecte d'aquesta realitat i la bel·ligerància que estan tenint no només amb el govern d'Israel, sinó amb Israel amb el seu conjunt i quina mena de missatges estan emetent des del poder on s'està legitimant i assumint els discursos de l'extrema esquerra que està literalment demanant la destrucció i la desaparició de l'estat d'Israel, cosa que no sento que passi en cap altre estat o país en guerra o en conflicte. Es pot anar en contra i estar a la contra del govern de Netanyahu, com està molta gent a Israel, però assumir el missatge de que la solució a aquest conflicte és la llibertat de Palestina del riu al mar i la destrucció de l'estat d'Israel, perdoneu-me, però no em sembla una visió massa pacífica ni constructiva per mirar de començar a sortir d'aquesta situació tan crítica. Clar, no, ara parlaves d'això, d'aquest reconeixement de Palestina, no? Que al final jo crec que hi ha una sensació una mica de que tots són paraules i no s'està duent a terme cap acció, tal com deies també. Llavors, jo em preguntava, quin pes té aquest reconeixement de Palestina com a pressió? Perquè si al final Netanyahu també diu no, aquí aïllats estarem bé, que evidentment no és una realitat, doncs com afecta això realment a Israel? De quina manera pot jugar i de quina manera els governs han d'actuar per tal de que això aturi i, com deies, hi hagi una treva? Aviam, d'entrada no resto el simbolisme i la importància que té el moviment i em poso a la pell d'un palestí i tota cosa que sigui reconèixer els seus drets i el seu patiment, més enllà d'aquestes anomalies operacionals, per així dir-ho, que esmentava abans, de què, qui i com es farà, per mi, en aquesta plana, ja d'entrada és bo. Dos, és la solució, que com deia, és la menys de les dolentes i és la solució que sempre ha tingut un consens majoritari a la comunitat internacional i també dins del propi Israel. Vull dir, els partidaris de la solució dels dos estats als anys 90 eren la majoria, fins que un extremista jueu es va carregar el primer ministre Yitzhak Rabin i Hamas va decidir començar a volar pels aires autobusos amb civils innocents a Tel Aviv i Jerusalem i altres ciutats i entre els dos extrems que avui en dia ens condicionen i ens han portat a aquesta realitat es van encarregar d'enfonsar aquestes
aquest somni dels dos estats que per molts estava a tocar, no? Aquesta acord de pau definitiu i deixar enrere, no? Aquesta agonia. Ja et dic, pel govern d'Israel, l'únic que influirà al govern d'Israel és als Estats Units. Cap declaració de la ONU ni cap reconeixement de l'estat palestí. El govern d'Israel segueix dient que aquest reconeixement és un premi al terrorisme de Hamas, segueix, no ho fa arran del 7 d'octubre, ho porta fent des del 2014, quan va tallar els últims contactes d'en Mahmoud Abbas i amb l'autoritat palestina. Israel, l'actual govern d'Israel ha rebutjat obertament qualsevol diàleg directe per la via diplomàtica per solucionar el conflicte. Aquest govern d'Israel ha fet tot el possible per dividir políticament els palestins, que ja ho estan de dividits. Fatah i Hamas s'odien a mort. De fet, Hamas va ser qui, després de guanyar les eleccions de Gaza el 2006, va assassinar a més de 400 activistes de Fatah i expulsar per la força l'Autoritat Nacional Palestina de la Franja de Gaza i establir aquest règim del terror que ha governat gairebé 20 anys a la Franja de Gaza. Però ja et dic, el govern d'Israel, el govern de Netanyahu, li ha anat bé durant molt de temps aquesta política de divide i venceràs, que se'n diuen en castellà. Hi havia ministres radicals del govern de Netanyahu que ho deien obertament en mitjans, que Hamas és una benedicció, ens va bé, no?, per dir, ei, els palestins són uns fanàtics islamistes amb els que mai podrem assumir cap mena de pau, i va ser el propi govern de Netanyahu qui va inflar aquesta bombolla, qui va permetre durant anys entrar diners i diners en efectiu enviats des de Qatar per entrar a Gaza i per finançar la maquinària política i la maquinària militar de Hamas. Hamas va preparar aquest cop davant dels nassos d'Israel. Israel això no ho dic jo, se sap, va ignorar freqüents advertències sobre els plans que estava gestant Hamas davant dels seus nassos i per una enorme soberbia, diria jo, no va fer cas d'aquestes advertències i aquí tenim el resultat. Per tant, el món es pot generar molt de soroll. Sobre el terreny jo no veig que aquestes declaracions sobre els dos estats ens treguin d'aquest cul de sac demà. Ja et dic, i tot... Agradi més o menys, jo sé que Donald Trump no és sant de devoció de molta gent, però s'ha d'entendre també el món com funciona, no? Més enllà de que les coses ens semblin millors o pitjors, i la realitat incontestable és que Donald Trump és qui té el botó vermell per aturar els peus a Netanyahu. Trump, com veiem, és un líder imprevisible, és un líder capritxós, és un líder que pren decisions basat en el que veu en una crònica a la televisió, una imatge que l'impacta el força, ja hem vist, suposo que heu seguit, amb Ucrània, no? Aquest gir de guió que ha fet amb Ucrània, que ara de sobte anima els ucranians a continuar la guerra amb Rússia. Doncs amb Israel és imprevisible. Trump, per molt que sembli a primera vista, tampoc és un gran amant d'Israel ni dels jueus. Trump li importa el seu cercle proper, els seus negocis. Actualment té més negocis amb Qatar o l'Aràbia Saudita que no pas Israel, i aquesta guerra és una molèstia. No sé fins a quan donarà llum verda perquè això continuï, però és la realitat. Això només s'atura quan Trump digui tot. Sí, deies que Trump és qui té el botó vermell i segurament si Trump retira el suport directe a Netanyahu canviaríem ràpidament les dinàmiques d'aquesta guerra. Però també et pregunto, si Trump no canvia de parer i continua donant suport incondicional al govern d'Israel, tenim un govern d'Israel que s'agafa com un ferro roent a la guerra perquè Netanyahu té processos judicials per corrupció congelats per la guerra i perquè és primer ministre, i sabem que el dia que deixi el govern segurament acabarà a la presó, i això és un al·licient perquè aquesta guerra no s'acabi durant un temps llarg. Qui més pot aturar la guerra? L'exèrcit israelià en algun moment pot parar-li els peus a Netanyahu? És molt difícil pensar-ho. De fet, aquest és un run-run i és part del debat que es cou dintre de les manifestacions
la gent està molt exhausta i frustrada, porten molt de temps manifestant-se i ja, de fet, abans de la guerra es manifestaven, van haver les manifestacions més massives de la història en contra d'aquesta reforma judicial que, de fet, segueixen aplicant el govern i que suposa dinamitar pràcticament les separacions de poder a Israel i convertir-ho en un estat autocràtic al pur estil com Turquia o Rússia, i és una realitat que està passant. Llavors sí que hi ha sectors que demanaven literalment un cop d'estat, no? Un cop d'estat violent i que l'exèrcit s'involucrés. Ara això és molt perillós, la gent té molta por, perquè fixa't que Hamas llença aquest atac justament quan detecta que Israel té símbols de debilitat i confrontació interna arran d'aquestes protestes contra la reforma judicial, i és aquí on aprofita. Recordem que llavors hi havia crides a la deserció de reservistes que deien que no anirien a l'exèrcit d'un estat dictatorial, etc. Clar, si en aquesta situació Israel ha fet un cop dur a l'Iran, però segueix vivint a l'Orient Mitjà i segueix estat rodejat, i Hezbollah segueix existint, i Hamas seguirà existint, i l'Iran, i tot. I vull dir, clar, en aquest context i amb aquesta ferida oberta que us porto més o menys donant la radiografia, fer esclatar un conflicte civil no sembla, per molta gent... No ho sé, jo la veritat és que costa de predir el futur i ni diré que això és una millor o una pitjor solució, però et puc dir que això costa de veure que pugui ser una... Aleshores el panorama és ombrívol. El futur proper. El present, el passat recent ho és, el present ho és, i ara el futur proper ho segueix sent. Ja et dic que és una regió imprevisible, esperem que deixi de ser-ho, que això s'aturi, que les parts implicades, els que manen, deixin anar i que deixi de morir gent a Gaza, que els hostatges que queden vius i els que estan morts puguin tornar, i que ja et dic també que el món i la gent i els mitjans de comunicació a l'hora de referir-se a aquesta realitat tinguin en el centre del seu pensament que els que la pateixen és la gent que hi és allà, la gent que hi és a Gaza, a Palestina, a Israel, malgrat que és evident la simetria de forces en aquest conflicte, però convido a que la gent tracti d'entendre més què és Israel, com deies abans tu, com es va crear, els perquès de les coses, com hem arribat fins aquí, i evitar les generalitzacions que són molt perilloses i que fan que també gent injustament a fora d'Israel, en aquest cas, estigui pagant conseqüències injustes per una onada d'odi que no té límits i que de debò hauria de fer pensar a molta gent a l'hora de dir segons quins discursos, o que la gent digui el que vulgui dir, però que, sisplau, posin una línia vermella, perquè si estan pels drets humans i contra el racisme, l'antisemitisme és una forma de racisme i els jueus porten patint racisme tota la seva història, fa milers d'anys, més enllà de la creació de l'estat d'Israel, el sionisme, el conflicte en Palestina, etc. Per tant, la situació és greu i que la gent, tant de bo, sigui una mica més curosa al respecte. Doncs jo crec que l'Ofer ha fet un esquema magnífic per poder entendre, no?, el conflicte que està havent-hi a la Franja de Gaza, i també per entendre com ho està vivint la població, tant la població palestina com la població israeliana, que moltes vegades ens oblidem, no? Que a Israel també hi ha una població que està patint de manera diferent, però que està patint igual aquest conflicte i aquest govern que hi ha a Israel. Moltíssimes gràcies per aquest panorama. Esperem que d'aquí no gaire potser hi hagi algun tipus de missatge una mica més esperançador, que ara mateix no hi ha. Moltes gràcies per rebre'ns a Rap Ràdio i fer-nos aquest petit esquema. Gràcies a vosaltres i que hi hagi pau, shalom, salam i fins la propera. Gràcies, Ofer, una abraçada. Adéu.